Gràcies, Majo. Els presentem ara un sistema pioner de localització de fugues d'aigua. A través d'un sofisticat mecanisme electrònic, els aparells detecten ràpidament el punt exacte de la fuga i en només 48 hores la reparen. Això permet estalviar milions de litres d'aigua. És una de les fugues periòdiques d'aigua que es produeixen al nostre clavegueram. Ara, per evitar que això passi, l'empresa Aguas de València ha posat en marxa este sistema pioner de detecció de fugues. Instalen este registre a la xarxa que per missatge de mòbil comunica el cabal que du la canonada. Cuando detectamos que el caudal mínimo sube, es un indicativo de que algo raro está pasando en el sector, normalmente que se produce alguna fuga. En detectar la fuga, els operaris van col·locant estos aparells electrònics per a localitzar el punt exacte. Graven el so de l'aigua al pas per la canonada i les dades es transmeten a un ordinador. Aquí ya resolvimos el problema, encontramos la fuga, resolvimos el problema y el caudal volvía a ser otra vez absolutamente normal. Amb estos patins elèctrics i altres instruments, els tècnics són capaços de localitzar, acotar i reparar una fuga en tot i aquest temps, hauran passat només 48 hores. S'actua, per tant, de manera molt ràpida i s'aconsegueix estalviar molta aigua. En la fase experimental, este sistema ha permès estalviar 800.000 metres cúbics d'aigua, que és el consum que fa en un any una població de 12.000 habitants. 30 persones detingudes, 350 quilos de cocaïna confiscada.